Què tal? Bon dia! Avui, diada de Sant Jordi, és la gran festa del llibre i es preveu que entre els més venuts hi hagi Eva Baltasar amb la seva nova novel·la Ocàs i fascinació, Ramon Gené amb la història d'un piano, Joel Dicker amb un animal salvatge, entre molts altres títols. Aquí, la setmana passada vam recomanar La vida en parella pot ser una meravella, de Juanjo Fernández. Salvador Illa va defensar la seva gestió a la comissió del Congrés i va negar que el seu ministeri comprés res a la presumpta trama de les mascaretes durant la pandèmia, tot i admetre que alguns es van poder aprofitar. Mentrestant, Koldo García es va limitar a dir que sí ho trucaran quan surti innocent. Fra Rafael Barrué és des d'ahir el nou abat de Poblet en substitució del nou bisbe de Girona, Fra Octavi Vilà. Barrué té 57 anys, va néixer a Vila-real i va entrar a la vida religiosa als 33. En futbol, Aitana Bonmatí va rebre el Premi Laureus a la millor esportista del món. Per la seva banda, el president del Barça, Joan Laporta, podria demanar la repetició del clàssic si es demostra que el gol de Lamine Yamal era legal i Xavi podria quedar-se d'entrenador si té certes garanties per millorar l'equip. En bàsquet es confirma que el badaloní Jordi Fernández serà el primer català en exercir de primer entrenador d'un equip de la NBA, els Brooklyn Nets. Això serà a partir de la pròxima temporada. Avui, 23 d'abril, que és Sant Jordi, felicitats a Jordi, Georgines i a totes les variants, i per molts anys si celebres aniversari. El temps, moltes hores de sol, sobretot al matí, i tarda, atenció, amb alguns ruixats que poden caure sobretot al Baix Empordà, Osona i Maresme. Al vespre no es descarta algun plogim al prelitoral i a la costa central. Ambient de final d'hivern, per tant, abriguem-nos. Això és tot per ara. Gràcies per la vostra atenció i que passeu una bona diada de Sant Jordi.